Los alumnos integrados, los que están en las edades de primera quart de ESO, comenzarán el día a las 9 de matí, arriben a las 9 menos quart. Son 2 horas de matí, de 9 a 11. Después tienen mitja hora de pati. Llavors continuen de 11 a mitja a 1 y mitja. Fan una hora y mitja de migdia, de dinar. Hi ha alumnes que dinen en l'escola, tenim una cantina. En aquest temps també hi ha disposició gimnàs per alumnes que abans de la primera classe vulguin fer algun escalfament o algun reforç. Llavors a les 3 de la tarda comença la dansa. La dansa clàssica, la dansa contemporània i la dansa espanyola. I són aquesta barreja, aquesta combinació és molt única. Vull dir que jo penso que en ninguna altra escola tenen la possibilitat, la sortida professionalitzadora de tres línies en aquest sentit. I això ens fa diferent. En temps anteriors al nostre, es pensava que millor fer els estudis de dansa i després sempre es pot estudiar. Llavors, aquest mite avui no val, perquè també se sap que el cervell també s'ha de desenvolupar en aquests moments de creixement. Llavors, no volíem posar a part una educació acadèmica per sobre d'una educació o una formació física. S'ha d'anar conjuntament. De totes maneres, els resultats que, com una escola pública, hem de ser controlats per els exàmens de control de quart, de segon i quart d'ESO, i sempre, en els últims 5 cursos, estem sortint per sobre del nivell mitjà de Catalunya. També dir que els alumnes poden cursar la línia de batxillerat que volen, no només ser artístic, sinó que tenim alumnes que estan cursant humanístic o científic, sense cap mena de problema. El que esperem tots és que surtin en una companyia de dansa. Respecte a les sisers, que són el curs de graduats, hi ha una sortida de la casa, que és de dansa. Hi ha alguns alumnes que a l'acabar, al terminar les estudis professionals, ja se'n donen compte que volen entrar més en l'àmbit de la pedagogia o en la investigació i creació. Llavors, aquí en la pròpia casa també tenim el Conservatori Superior de Dansa. És una escola que combina aquests dos plans d'educació en un únic centre. L'objectiu és formar una persona completa, una persona capaç de reflexió, d'opinió, amb la seva pròpia motivació, una persona capaç d'identificar el potencial que té per abordar o enfrontar una carrera que pot ser que no, al final, no sigui de la dansa, pot ser que sigui una altra cosa, però la riquesa de poder estudiar un ensenyament, les estudis artístiques, a més en paral·lel a l'acadèmica, enriqueix la capacitat creativa de la persona, la capacitat de reflexió, la capacitat de créixer com a persona amb una consciència clara de qui és. Després, molt a prop, és de formar un bon ballerí professional, un ballerí capaç d'integrar-se perfectament en la demanda actual de la professió de la dansa.